Autocar o tren? Aquesta és la qüestió. A partir de l'1 d'octubre ho has de tenir molt clar si no et vols perdre. Si comences la ruta des de Tarragona i vols anar a Barcelona, hauràs d'agafar un bus a l'intercanviador de Batestini a tocar de l'estació d'autobusos per desplaçar-te fins a Sant Vicenç de Calders i des d'allà agafar un tren fins a la destinació final. Momentàniament, fins a finals d'octubre, mentre no es posi en marxa el nou intercanviador de Tarragona, el punt de partida i final del servei per carretera serà aquí, a l'Avinguda de Roma. En aquest tram de carrer s'habilitaran 3 places d'autocar per començar o acabar el trajecte fins a la capital catalana. En canvi, si vols viatjar des de Tarragona, Altafulla o Torredembarra, el bus l'hauràs d'agafar a l'estació de trens. Des d'allà també continuaran per carretera els passatgers que arribin a la ciutat en tren per continuar cap al nord. I de tornada, quan siguis a Barcelona, hauràs de pujar al tren com de costum, però l'estació final serà Sant Vicenç. Des d'allà, la resta del camí serà ja en bus. La ruta, en sentit sud, tindrà parades a Altafulla i Torredembarra, però també hi haurà connexions directes fins al centre de Tarragona. Des de Vilaseca i des de l'estació de Salou Portaventura hi haurà servei de carretera directe fins a Sant Vicenç de Calders d'anada i també de tornada. A més, també es podrà recórrer el trajecte habitual en tren fins a Tarragona. Els vallencs i vallenques podríem dir que són els que menys problemes tindran perquè, de fet, provisionalment es beneficiaran del tall amb més freqüències de trens de passatgers. Valls tindrà fins a 7 trens diaris en Barcelona per cada sentit i, en aquest cas, sense necessitat de fer transbord. Des de la Conca de Barberà hi haurà 3 opcions. Agafar la línia que ja passa per Valls habitualment, fer transbord a la plana Picamoixons per pujar en alguns dels combois que es redirigeixen per l'interior o bé baixar fins a Tarragona i, una vegada aquí, utilitzar el transport alternatiu per carretera. Els horaris d'aquests busos es coordinaran amb les freqüències de les línies afectades, la R14, 15, 16, 17 i la RT2 de Rodalies de Catalunya. Rutes clares i paciències, el que farà falta durant mig any mentre durin les obres del corredor del Mediterrani. El dispositiu alternatiu serà gran, però també complex.